Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Bé, esta moció la presentem més que res per una preocupació que tenim dins del Partit Socialista i és la gran desafecció que veiem que existeix respecte a la política en la ciutadania en Espanya en general. Pensem, sincerament, que la política és l'única eina o l'únic instrument del qual disposem els ciutadans per a gestionar els nostres recursos, per a transformar la societat i, en definitiva, per a millorar la vida de la gent. Aleshores, que la gent veig la política com una cosa que els queda de lluny i que últimament sembla que els casos dels quals més es parla no són casos precisament agradables, perquè hi ha temes de corrupció, hi ha temes de protestes ciutadanes, etc. Tot això contribueix a que aquesta desafecció augmenti. Tenim la sensació que els ciutadans ens veuen als polítics, sobretot als polítics a nivell nacional, com una èlit que habita en una realitat distinta a la seva i que adopta decisions que van afectar-los a ells i ells es troben en que no poden fer absolutament res, només que manifestar-se, fer manifestacions, concentracions, protestes, etc. Hem vist alguns exemples darrerament, el cas de Burgos, on la ciutadania s'ha tirat al carrer perquè no estava d'acord en una decisió que va prendre l'alcalde de Burgos. Nosaltres pensem que si se li haguera donat l'opció al veí de Burgos d'opinar si pensava que era beneficiós o no per a la seva ciutat fer aquesta inversió i fer aquest boulevard i s'haguera tingut en compte la seva opinió, doncs probablement no haguérem arribat a l'extrem d'haver de manifestar-se, fer manifestacions contínuament i fins i tot els 4 de sempre que fan actes vandàlics. Això ens ho haguérem estalviat. També ho hem vist en el cas de la Marea Blanca a Madrid, quan el govern ha intentat privatitzar la sanitat pública i els treballadors de la sanitat pública s'han tirat al carrer i després ara hem sabut aquests dies que el jutge ha llevat la raó al govern de Madrid i no han pogut privatitzar la sanitat. Per tant, seria millor evitar arribar a aquests casos donant opció a que la gent participara de l'adopció com a mínim d'aquestes decisions que són tan importants. Està clar que no podem estar contínuament preguntant a la gent perquè al final això entorperia, dificultaria el procés de govern en si mateixa. Però hi ha decisions que són molt importants, a vegades es fan inversions de grans quantitats de diners i pensem que en aquests casos sí que hauria preguntar-se al ciutadà. I nosaltres, el Partit Socialista, tenim alguns exemples en els quals demostrem que sí que estem per la llavor de fer aquestes coses. Anem a celebrar primàries obertes per escollir els nostres candidats, així a la Generalitat i al Govern de l'Estat. Però a més d'això, a nivell municipal, el meu company Jorge Rodríguez, que és l'alcalde d'Ontinyent, per exemple, ja han posat en pràctica algunes d'aquestes reivindicacions que fem en aquesta moció. I enguany, l'any 2014, els veïns d'Ontinyent van a decidir com s'invertiran 350.000 euros d'un pla d'ocupació. I a més de participar en l'elaboració dels pressupostos, com apuntava abans Josep, també van a tindre la potestat de poder convocar consultes. És a dir, amb la signatura d'un nombre important de veïns d'Ontinyent podran convocar-se consultes, referèndums, com vulguem dir-li, per a resoldre qüestions de calat important. I nosaltres pensem que si volem, i crec que és deure de tots els polítics, amb independència de la seva ideologia, combatre la desafecció en la política, repeteix, perquè és l'únic instrument que tenim per a gestionar-nos com a societat, crec que és el nostre deure també obrir canals nous de participació per als ciutadans, perquè aquesta és l'única manera de combatre la desafecció. I per tant jo espero que el Partit Popular també se sume a aquesta proposta i no és precís que ens tirem de cap al riu, és a dir, podem anar passet a passet, podem anar implementant nous canals de participació i avaluant com funcionen i en la mesura de lo possible anar incrementant aquest tipus d'exercici. Gràcies. Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Bé, Adrià, a mi m'hauria agradat més, sincerament, que hagués actuat com a regidora en el govern i no com algú que li fa oposició a l'oposició i retrau ara de 20 anys de no sé què. Doncs mira, en aquests 20 anys el Partit Socialista va crear o va fomentar el primer Consell Agrari de la Comunitat Valenciana, on els llauradors decidien part del pressupost d'agricultura. El primer de la Comunitat Valenciana.
Va fomentar el Consell Econòmic i Social. Va promoure la creació d'AXA i d'EMPAL, que són les associacions de comerciants i d'empresaris. Teníem el Consell Local de la Joventut, teníem el Consell Local de Benestar, teníem el Consell Local d'Esports i teníem BERCA en televisió i escrit, exactament igual que ara. El mateix. Però anem més enllà. Dius, jo crec sincerament que hauria sigut millor que hagués exercit de regidor delegat i de regidor de participació. I hagués dit, mireu, s'estan fent aquestes coses, és a lo millor molt exigent la vostra proposta i anem a veure què és el que podem fer per a començar a ampliar la participació. Però no, has decidit tirar la persiana. Molt bé. Dius, a todo el mundo se le atiende. Faltaria més. Faltaria més que si vinguera un ciutadà i no se l'atenguera. Això és participar. Quan tu atens a un ciutadà no estàs donant-li opció que participe, estàs intentant resoldre-li un problema. Però aquest ciutadà no pot decidir si vol el mercat o no el vol, si vol les becerrades o no les vol, etc. Després diu, graban los plenos y los vemos por la tele. Claro, pues això no és participar. Això és rebre informació, igual que quan veus els debats d'Intereconomia o de la Sexta, això és rebre informació, però no és participar. Què fa el ciutadà? Debatix contra la tele? Això no és participar, això és com llegir el diari. Això ha existit tota la vida. Això no és participació, això és rebre informació. I després has dit 51 associacions. Molt bé, jo voldria que n'hi hagueren 200. 200 noves més. Però si és el que volem, és el que estem demanant. I parlant de la participació, hi ha una associació d'eixes noves que tu apuntes que es diu Algemesí al debat i que organitza debats periòdicament. Bueno, doncs a l'últim de les becerrades el Partit Popular va decidir no anar i no participar. I al proper, el del Tengo una pregunta para usted, que Josep ja va participar i jo vaig el divendres i Esquerra Unida també participarà, vostès han dit que tampoc van. Tenen l'ocasió de deixar a un polític del Partit Popular davant de la ciutadania per a que li pregunte el que vulgui i han decidit que no participen. No intente prendre-li cap moto a ningú que no li la compraran. Gràcies.